L'Ajuntament, a través de l'Institut Municipal de Parcs i Jardins, té previst invertir properament 1.300.000 euros per iniciar la rehabilitació parcial del Palau dels Valls, al Laberint d'Horta. Es tracta d'una mesura urgent, ja que dels 4.000 metres quadrats de la finca, uns 1.000 estan en estat ruïnós i uns altres 1.000 s'han de remodelar íntegrament. Algunes parts de l'interior estan apuntalades, ja que hi ha risc d'esfondrament. La façana està catalogada i s'haurà de restaurar amb el seu aspecte original. El palau d'estil neoàrab es va construir al segle XIX i era la casa d'esbarjo del marquès d'Alfarràs. L'ala dreta del palau acull les aules de formació de parcs i jardins. La resta de l'edifici, però, ha patit la manca d'inversió de les darreres dècades que ha portat a la situació actual. És propietat de l'Ajuntament des de 1971. Per primera vegada afrontarem un primer pas, no? per anar cap a la restauració d'aquest palau. S'invertiran 1,3 milions d'euros en aquest mandat per part de Parcs i Jardins, que és qui gestiona actualment aquest espai.